Gargasindi és el nostre centre educatiu. En ell ens preparem per al nostre futur laboral a través de diferents programes. En transició a la vida adulta comptem amb un taller de cuina, un de reprografia i altre de ceràmica. A més, comptem amb un programa formatiu de qualificació bàsica de jardineria. Passa i veuràs. Al taller de cuina preparem els esmorzars, recetes vàries, catering per al col·le. En el taller de ceràmica preparem productes que modelem, pintem i decorem per vendre al mercat de Calp. També realitzem encàrrecs per a esdeveniments com batejos, comunions o bodes. El taller de reprografia Gargasindi funciona com una empresa on aprenem i practiquem les diferents feines que es desenvolupen en aquests llocs de treball. Els servicis que oferim són atenció al client, fotocopiar, plastificar, zigzagga, manipulació, papereria i informàtica. En aquest programa de formació ens preparem per treballar realitzant el manteniment de jardins, fent feines com la poda, l'eliminació d'herbes, el reg i la sembra o plantació. A més, a la part de floristeria aprenem a identificar les diverses flors i a realitzar arranjaments florals i decoracions d'events. Perquè el nostre futur és important, esperem el pròxim 22 de març a la segona jornada Compta amb mi. Vine!